Això és bo, això és bo. Sí. Ai! Hola! Ostres, mira, m'heu enganxat aquí apuntant les idees que he tingut. M'han vingut al cap a l'autobús veient uns nens que jugaven i dic, ostres, això potser és la llavor d'un gran espectacle, no? Estic motivada. Estiraré una mica el fil. Ara, m'he bloquejat. Potser no era tan bona idea, no? Sempre estem fent coses, les actrius. Si la sort m'enganxa treballant, ja estic treballant. Vull dir que no necessito la sort, no? Tu fes coses. Fes coses. És que per què tothom fa coses menys jo? Ser actriu és una carrera de llarg recorregut. Però qui es creu aquesta nit? Jo sóc optimista. M'ha caigut el boli, vale? S'ha de tenir paciència i perseverança. Tu fes coses. Has de lluitar pels teus somnis. Què diu? Almenys faig el que m'agrada. Ser actriu és una professió!